Us anuncio que no em tornaré a presentar a les properes eleccions municipals. Ja l'any 2007, que va ser el primer cop que em presentava com a cap de llista, vaig fer una reflexió personal que em va portar a creure que no em tenia que presentar en més de 3 legislatures. I aquesta reflexió la feia per 3 motius principals. El primer d'ells perquè crec que la política és una vocació de servei i, per tant, el temps que estàs fent aquest servei és un temps de màxima dedicació, de màxim esforç i, per tant, crec que necessàriament s'ha d'acotar amb un temps determinat. En segon lloc, perquè les persones som capaços d'aportar noves idees, imaginació, energia, innovació durant un temps determinat. Passat aquest temps, aquesta energia, aquesta il·lusió, aquesta innovació, aquestes noves idees tenen tendència a decaure o a diluir-se. Per tant, cal anar renovant, cal renovar idees, cal renovar persones. I crec que ara és el moment. Toca aquesta renovació i, a més, nosaltres la tenim ben encarada. I en tercer lloc, perquè jo vull, en la meva etapa final laboral, en els darrers anys de la meva activitat laboral, vull dedicar-me a la meva professió, vull exercir com a metge, perquè la meva voluntat és la d'atendre les persones malaltes. Em satisfà fer aquesta feina per la que em vaig preparar durant molts anys i he dedicat molts anys de la meva vida. Però bé, és un orgull ser l'alcalde de Sant Celoni, haver-ho estat tots aquests anys, i per tant no tinc res més que paraules d'agraïment a les persones del partit que en el seu moment em varen escollir com el seu cap de llista, a la meva família per haver-me acompanyat, haver-me recolzat i haver-me aguantat la intensitat que representa l'activitat política i, en darrer terme, com no, a tota la ciutadania, els salonins, salonines, vallorencs i vallorienques, pel vostre recolzament que he tingut durant tots aquests anys. I no en tingueu cap dubte, treballaré fins al darrer moment. Moltes gràcies.